Hola, bon dia. Com esteu? Mireu, avui dos apunts breus que ens mostren com algunes qüestions avancen de pressa i algunes els costa d'avançar o van més a poc a poc. L'objectiu 4 se centra en garantir una educació de qualitat i un aprenentatge inclusiu per a totes les persones. Comparativament, en un país com el nostre, segurament podem dir que aquests drets d'educació estan garantits. Però he observat que en els objectius de desenvolupament sostenible que es van redactar el 2015 o abans del 2015 no citen absolutament res en relació al desplegament d'eines, de mecanismes i de coneixements relacionats amb la digitalització de l'ensenyament. I fixeu-vos que aquest ha estat un tema que el nostre país, a casa nostra, durant la pandèmia, està generant desigualtat d'oportunitats entre els infants i els joves, no? L'objectiu 5è tracta sobre la igualtat de gènere i aquí hi ha una dada molt significativa aquests dies on el paper de la ciència doncs, té un paper rellevant i és que actualment la probabilitat que una dona acabi una llicenciatura, un doctorat, un mestratge relacionat amb alguna carrera de ciències és entre 2 i 3 vegades inferior a que ho faci un home. Aquesta seria, diguem, la dada on ens costa avançar. Apa! Cuideu-vos. Here we go. Doncs crec que les biblioteques públiques complim molt bé amb tots dos objectius. Per una banda, perquè estem al costat de l'aprenentatge al llarg de tota la vida de les persones. I de l'altra, perquè oferim igualtat d'oportunitats per a tots els gèneres. Penso que també som biblioteques educadores perquè fomentem els valors del col·lectiu. I, per últim, penso que l'ofici de bibliotecària ha estat tradicionalment exercit per dones valentes i emprenedores que han pres decisions difícils en benefici de les altres persones i de la societat, com és el cas d'aquest conte, La senyora dels llibres, que us recomano amb moltes ganes que llegiu. Bones! El llibre que us vull recomanar avui es diu Les bambes de la Sofia, de l'autor Frederick Lipp, editat per Interbon Oxfam. La Sofia és una nena que viu amb la seva mare en un petit poblet de l'Àfrica amb molts pocs recursos. Ella té un desig secret, un desig que no gosa dir a ningú. Però un dia arriba el senyor dels números, com cada any, el senyor que compta la gent que viu al poble, i a ell li explica, «Vull unes bambes noves», li diu. Als pocs dies arriba a casa seva una caixa amb una sorpresa. Per la Sofia, les bambes. Així, gràcies a les bambes i a la seva força de voluntat, la Sofia aconseguirà complir el seu gran desig, poder anar a l'escola i aprendre a llegir i escriure. Hola, us recomano que llegiu el llibre Estima'm quan menys ho mereixi perquè és quan més ho necessito, una guia per a pares i mestres d'adolescents, de l'autor Jaume Funes, editat per Columna. L'autor combina les ganes d'entendre els adolescents amb la necessitat també de ser exigents amb ells i alhora autocrítics amb l'oferta que els dona la societat, l'institut i la família. Avui us volem parlar d'una dona, Enriqueta Faber, nascuda a Suïssa l'any 1791. Ella somiava en ser metge, però la dona no li estava permès accedir a estudis universitaris i menys si estava casada. Va aconseguir ser metge lluitant tota la seva vida per la igualtat de gènere. La pel·lícula que us recomanem, Insumises, dirigida pels cineastes Fernando Pérez i Laura Cazador, és de l'any 2018. Ambientada a Cuba a l'any 1819, explica una increïble història real d'una cirurgiana que es fa passar per home per poder exercir la seva professió provocant l'escàndol més gran de la història de Cuba. La trobareu a la plataforma digital eBiblio. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança, serem 2, serem 3. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem 4, serem 5, i els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Si serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard.
Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Cançó de fer camí, de Maria Mercè Marçal. Here we go.